Hola, molt bona vesprada. Què serien aquestes festes de canvi d'any sense el Belén monumental de l'Associació Belenista de Gandia? És una cita obligada quan arriben aquestes dates i de nou estem així en la Casa de Cultura de Gandia, però esta vegada en el jardí, front al quiosc, en esta carpa que acull este fantàstic Belén. Volen conèixer-lo, encara no han vingut, fins al 5 de gener tenen temps per a disfrutar, vindre a visitar este fantàstic Belén que recrea esta part de la nostra història. Estan veient algunes de les imatges d'este Belén monumental, que la veritat és que és fantàstic. I això, fins al 5 de gener, si encara no han vingut, vinguen, perquè val la pena. Anem a fer una visita guiada molt especial amb el president de l'Associació Belenista de Gandia, Juan Jiménez. Juan, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, deia jo que és una visita obligada que tenim en Telesafor, en este Belén monumental, perquè és això, és monumental, perquè té unes dimensions ja considerables, pues, no? 15-40 per 4, o sea, són 54 metres quadrats, si no m'enganye. Anem a començar el recorregut mentre parlem dels horaris, perquè fins al 5 de gener n'hi ha uns horaris especials, per exemple, la nit de Cap d'Any i l'any nou estarà de matí, de 11 a 2, vesprà destancat, el mateix que el dia 5 de gener, que és l'últim dia, de 11 a 2, i la resta de dies, dies laborables de 10 a 1, de 5 i mig a 8, i dissabtes i diumenges festius de 11 a 2 i de 6 a 9, però està tota la informació en les xarxes socials. Comencem, Juan, per exemple, la primera imatge que tenim així és l'Anunciació a Maria. L'Àngel va dir-li a Maria que està en estado, m'entens? Per dir-li que el Senyor està en ella, m'entens? I es comença ahí tota la història del Belém. Després d'ella passem un poc a l'edicte, que és los santos innocentes, els sants innocents, la matança que van fer típica Herodes, per no llevar-li el reinat, el sueño José, que està baix, i es comença d'ahir tota la història perquè el Belém. També vull que juguem, no sé si el nostre company Toni, en este cas de l'escala, jugueu molt en la perspectiva. Juguem molt en la perspectiva i van recrear un poc en el que és Nazaret, el que era Nazaret a Sant Gandia, perquè com és Nazaret, van fer una escalinata, antes estava tipus més pedra, més com si fos pedra, i van decidir canviar una miqueta i fer escalons, com Nazaret a Sant Gandia. I per a jugar un poc en aquesta visió òptica, de perspectiva, jugueu en el tamany de les figures. De les figures, clar, les més grans davant i les més xicotetes per carrer, i així li dones que et dona més profunditat, més fondo, és el que juguem en això. I crear, per exemple, el que és l'interior de les cases, de les vivendes, jugueu molt en la llum per a donar-li aquest realisme que és fantàstic. En la llum i un poquet en la pintura, perquè depèn de la pintura que tingues, fiques en les cases, per exemple, el fondo d'esta casa, per exemple, és un blau, li dona un tono, el piso de baix és en roig, per contrastar un poc les coses. Són taulellets tallades de corxo, un corxo especial més dur que n'hi ha, per poder pintar-lo directament, que ahir no va escallar-lo ni res, la pinta directament en el corxo. I parlant de realisme, així també tenim la font, en l'aigua inclosa, això porta el seu treball. Sí, té el seu treball. Les bombes tens que anar netejant-les, tens que anar cuidant-les, tens que anar perquè ni els agarren polseta, i com si es queda una bomba quema, o sigui, has trobat, es crema, m'entens? I mira que tenim una allà al fondo que a la voreu tenim un problema i ara ja no podem solucionar-lo i quan acabem les canviarem. Seguim nosaltres. Tot això, abans de passar a la següent escena, Juan, quan comenceu a instal·lar? Perquè des de quan esteu? Des del primer de desembre, no? Primer de desembre van començar a transportar, van estar portant-lo així, el disseny tot així escampat, igual que així que quan estàvem dins de la Marquesa, l'escampem i després ja comencem a organitzar-nos. Primer, ficar la tela de darrere, perquè es vega un poquet de cel i es vega un poc més net, com si fos el cel, m'entens? Després ja comencem a ficar les peces, anar ajuntant-les, els gats ficar perquè tinguin una base recta, que no se'n meneixi, estan agarrats en gats per baix, per unir-les, perquè si no, a millor elles mateixes anirien obrint-se i es quedaria lleig, m'entens? Quedaria molt lleig, això. Clar, i estem veient que el que és el teniu terra natural. Terra de camp.
El realisme és fantàstic. Bueno, Juan, estem en aquest espai que també així veiem la imatge que estem veient ara mateixa és també un exemple de la perspectiva que es treballa des de primera línia fins al fons, no? Així no és. Que estem veient ara mateixa, al fons són vinyes, no? Són vinyes, una vinyera que n'hi havia de vi, perquè allí tota l'època que n'hi havia també n'hi havia vins. El vi allí era, en Nazaret i tot això era el vi, el que gastaven per beure és que podien, m'entens? Perquè tota la gent no bevia vi. Sí, és bueno, i a l'interior d'esta casa veiem que fins i tot els detalls de les ferramentes, no, de treball. El senyor José, pues mira, la serra, tot està fet a mà, tot està fet a mà, ahí no n'hi ha res comprat, simplement les figures sí, però ahí tot lo demés està fet a mà, les serres, si veus les serres, tot està fet a mà. Fet a mà, però això s'acarregueu un grup de persones o sempre són quatre mans les que treballen? No, sempre són els tres o quatre que passen igual que en tots els puestos, els tres o quatre que són els que els agrada, venen, m'entens, i disfrutem allà en l'associació. Perquè vosaltres porteu ja, com a associació belenista Gandia, porteu ja uns anys... Si vols que el dia de la veritat no me'n recorde els anys, no me'n recorde ara, però sí. Fet este Belén Monumental, parla també, és una tradició perquè ja són molts anys. 12, sobre 12 anys en este Belén. O sigui, que sabeu perfectament el que teniu entre mans i any rere any, el que dèiem, intenteu aportar, canviar... Reformar un poc, ara jo este any ja vull fer-li una xicoteta més reforma, vull que allà enmig, que ara veuràs, on està la fideuà, que això és típic, ja la gent ja s'ha tirat de la fideuà de Gandia, ahir vull ampliar un poc, per fer un poc més, que es vega més darrere. I, per exemple, curiositat, a l'hora de recrear aquest espai que tenim ací, en esta font fantàstica, vosaltres fixeu en, no sé, en pel·lícules, en llibres, en imatges? En pel·lícules, en imatges, jo cada vegada que hi salgo d'Egipto i Nazaret i això, em torno loco mirant perquè me se quede, el meu amic diu, jo no ho sé com fas, que fas una cosa perquè l'has vista i te se queda igual, m'entens? O sea que és un treball artesanal al 100%. Sí, és molt de la mà. Els materials que utilitzeu? Pues pràcticament un corxo, el que fan per exemple els artistes falleros, sí. Però és un poc més dur. Després, per fer les pedres i això, és un altre corxo que és de càmera d'aislament, que té 60 per 1,20 per 3 centímetres de gros. És més dur, és com si fos pedra. Sí. M'entens? I això el fem per fer les pedres, per fer coses ja més compactes, m'entens? Bueno, avancem un poc en les escenes i comenta'ns, a partir d'este mur de pedra, què és el que representa? Tens que ja fa un parell d'anys una companyera de la igualtat de l'home i la dona vam fer l'escena ixa d'ahir, m'entens? En el xiquet, que els homes també es cuiden el xiquet, i que això és de m'entens? Entonces vam ficar i vam buscar un niñet xicotet i el tenim ahí, ixa una, m'entens? Continua després, tens la fideuà, que és... Va ser un any, a los començaments, estàvem un dia, el meu amic i jo, en el concurs de fideuà, en la platja, i em va ocurrir a mi, dic, Miguel, per què no fiquem una fideuà en la paella, en el Belém? Clar que sí. I van parlar amb Abelino, i bueno, i està enamorada d'Abelino, diu, encantat de donar-li nom, perquè tota la gent, una paella, dic, no és paella, és fideuà, que la fideuà és de Gandia. No n'hi ha més volta a fulla. La fideuà de Gandia està en el Belén Monumental de l'Associació Belenista de Gandia. Bueno, jo veiem, no sé si el nostre company pot recuperar aquesta imatge, allà al fons, a l'hora de el que són els treballs, no? Les professions d'aquest moment, que també sou molt fidels. La terrisseria, per exemple, allí veiem... L'alfarero que estava fent, les tenia per guardar tot, el vi, l'oli, tot, pràcticament es guardava en àmfores, entens? La veritat és que és fantàstic. Portava tot en àmfores, perquè antes no n'hi havia botelles ni tonels ni res. Tot el que n'hi havia era de fang. Bueno, seguint nosaltres, bueno, veiem la fideuà de Gandia, que ja és un element imprescindible en el Belén Monumental. Bueno, i parlant de professions, així també veiem les teles, no? Les teles, no, era d'alfombres. Alfombres que solien gastar també molt, m'entens? També és una cosa que la figura... pues la van adaptar pa ahí, pa que tinguera, no veus com està agarrant l'alfombra, m'entens? O sea... Bueno, i així tornem a veure la perspectiva. Al fons allí tornem a tindre una font amb la seua aigua. Anaven antigament a llevar-ho, i això d'ahir, antigament les dones anaven a llevar la roba, que podien anar a les dones a soles.
perquè antigament les dones a soles per al carrer no podien anar si no anaven acompanyats d'un germà, de l'home o de son pare, m'entens? Ah. I ara les coses ja han canviat molt, però bueno, la realitat és ixa. En este cas, ja que adaptar-se a la realitat d'aquest moment, i és el que vosaltres representeu, amb aquests tocs de modernitat, com pugueu ser la Fideua de Gandia o este home amb el xiquet, i continuem avançant, i clar, arribem al tresor, no? Podríem dir. El que és d'un Belém. El Belém, si un naixement, no és un Belém. Mm. Això és més clar que l'àvia. Sí. I comentant-se, perquè també ahir heu de complir el que marca la tradició amb Sant Josep, la Verge, els animals darrere, els tres Reis Mags, que molt, pot ser que passi desapercebuts, però perquè no estan els camells, nosaltres tenim la imatge dels Reis Mags dels Reis de l'Orient. Han estat els reixos, dic, els reixos ficats, no? I els camells, pues, estan adorant, els camells estan en la quadra, descansant, m'entens? Són coses que passen, m'entens? El que sí que vull dir-te que n'hi ha gent que no es dona compte és el pixauré que tenim, que és el pixauré. El pixauré. Venim-hi darrere un poc. Els de Gandia, com us diuen? Pixavins. Pixavins. Pues nosaltres vam ficar això per decretar que Gandia són pixavins. Lo que yo no recuerdo más es lo que pisen alt y fan o no fan clotes. Siempre dubte lo de que fan o no fan. Tenim ahí el pixauré, que està també present en el raconet, molt discret ell. I està que en el dia que callen. Efectivament. Clar, i tenim dalt de el que és el naixement, el Belén, l'estrella, no?, que anuncia el naixement. L'estrella que anuncia el naixement, a banda també és la insígnia de nosaltres, de l'associació, i també coincidís que és la mateixa estrella de Gandia. Tot queda en casa. Tot queda en casa. Comentàvem, enguany s'ha traslladat fora a l'exterior al jardí, teniu una, se vos ha instal·lat una carpa que manté un poc l'ambient, no?, la temperatura, però jo espero que torneu a l'interior de la Casa de Cultura, però esteu així, important, complint les mesures de seguretat. De seguretat. Tenim gel per les mans, estem els dos, el meu company està en un lloc i jo estic en l'altre, controlant la gent perquè no n'hi hagi massa fora i dins, per la seguretat. M'entens? No, que poden vindre tranquils, que estem controlant l'aforo al 100%. M'entens? Perfecte. Bueno, l'aforo, jo suposo, recordem, fins al 5 de gener esteu pel matí, perquè per la vesprada heu de desmuntar, no?, desinstal·lar tot aquest fantàstic Belém monumental. Fins al 5 de gener per a disfrutar d'esta meravella. Seguim. Així després ja, esta escena que tenim. L'anunciació als pastors, que és quan li diuen als pastors, o sigui, passa l'àngel i diu que el rei, el senyoret, el rei, ja heu de ser set, ha nascut, que vagin a veure-lo. Adorar el Jesuset. Adorar-lo, correcte. És el que toca fer. El que toca fer, sí, senyora. Comentava jo que estem parlant d'una tradició, per això deia jo que el Belén, a través de les vostres mans, de l'Associació Belenista de Gandia, està present en altres espais, com és, per exemple, el que diem nosaltres, l'escenari de la nostra, del test de magasinat de les Afores, en l'Hotel Bairén. Allí també heu instal·lat un Belén, en la casana de la Guàrdia Civil, en la Policia Nacional, en la Capella del Beato, un naixement en l'Ajuntament de Gandia, en el hall, en la cerveseria Barrica també, és a dir, que porteu l'esperit del Belén a diferents llocs. I mos falta també un que és el de la Copa també, un naixement de xicotet, però és un naixement que Mari Carmen sempre mos ajuda també molt, i si vosaltres l'any que ve voleu per la vostra sèrie d'algo, mos el digueu i ho farem. Firmem ja. Doncs ja, ara ja està filmat. Bueno, seguim nosaltres, fantàstica representació de les diferents escenes, i així també seguim, no?, una casa al fons que també té una raó de ser. Té una raó de fer i és la fachada del Palau d'Esborquia. Ahí estem, el Palau Ducal també forma part, és un toc local, no? Local, n'hi ha que fer cosetes, em diuen gent, això no toca, toca o no toca. Cada un fa una intenció del seu Belén que li agrada a ell i a la gent que vinga. I molta gent es queda mirant, aquesta casa és massa moderna. Vale, pot ser, però cada un... Es poden permetre aquesta llicència. Jo crec que sí, jo crec que sí. M'entens? Bueno, seguim nosaltres i ja és... Este també, veiem més aigua en una altra font. Comenta'ns este últim tram del... El tram és l'Aulla d'Egipto, que està la figura allà darrere, m'entens? És quan els
se'n van a Egipto a emigrar perquè anaven a matar a xiquets, antes de lo de comentat antes. Entonces es quan se'n van a Egipto i passen una bona temporada en Egipto. Entens? Bueno, també ese toque ve. Esa figura és preciosa. Està d'ací primera. Les figures són de José Luis Mayo, estan fetes en fang, fan exclusives, m'entens? L'expressió, ell gastava a la dona, a la filla i al fill de modelo. Si el dones compte, les fraccions són molt de persona. Tu mira la barba que té, les maneres que té de la cara, m'entens? Bueno, veiem que això aconsellem a la gent, bueno, fins i tot està el detall del porc que està mamant els... És que n'hi ha que vindre en tranquil·litat, n'hi ha gent, clar, des matins, a vegades, venen la gent, correguets, només que vindre en tranquil·litat, que nosaltres no tirem a ningú, m'entens? I que el venen en tranquil·litat, perquè n'hi ha molts detalls d'apreciar. Bueno, fins al 5 de gener, recordem esta fantàstica visita que podem fer així al Belén Monumental. Bueno, durant la xerraeta, ja hem arribat al final, però això, han de vindre, però en tranquil·litat. Nosaltres hem fet una visita ràpida per a mostrar-los, per a obrir gana de vindre. Fins al 5 de gener, així, en els jardins de la Casa de Cultura. I esperem que el 2022 fem la visita, però dins de la Casa de Cultura. Quan estàvem parlant, has estat el meu amic Miguel, estem parlant de Miguel Ferreiro, que també és part fonamental de l'Associació Belenista de Gandia. És la meva mà dreta. I el tenim així, avancem, perquè quan eixim, quan entrem a l'exposició, el primer que trobem és esta taula que està presidida per Miguel. Miguel, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, comenta'ns perquè així, a més, tenim la possibilitat de comprar, adquirir, teniu de tot, no? Sí, passa el següent, que nosaltres la subvenció que tenim són molt menudetes i per fer el Belén fa falta diners. Llavors tenim així un cerdet que sempre el tenim en fam. I la gent dona la voluntat, tenim llibres de Belems, tenim pins de l'associació, un almanac per separar les fulles dels llibres, que té el calendari davant de Sant Francesc. Molt pràctic. Uns recortadors per als xiquets i també normalment venen loteria. El que passa és que a aquestes altures ja mos ha acabat. Bona senyal. La de Nadal la van vendre molt ràpida i la del Niño també hem tingut sort de vendre ràpida. Ara sols esperem que pel Niño mos toqui, ja que Nadal no mos ha tocat res, esperem que pel Niño mos toqui alguna cosa. I si la del Niño no, doncs el que mos queda, la salut. La salut, si no tindrem salut, per l'any que ve farà el Belén una altra volta. Miguel, per insistir, el que comentava Juan, així feu complir, la gent pot vindre tranquil·lament perquè s'encarregueu que cadascú es posa gel a les mans i perquè el gel, una cosa, el detall, per la quantitat de gent que ve a visitar el Belén Monumental, l'atractiu que suposa aquest Belén Monumental vostre, el gel no doneu abasto per a reposar-lo. Doncs així passa. La setmana primera de desembre que va ser els ponts, ja va dir que omplíem el gel 4 o 5 voltes. O sigui, que calcula la gent que passa, doncs potser en un dia passa entre 4.000 persones o 5.000 a veure el Belén. Llavors és una exposició que es veu molt. I és una llàstima que ens deixen tirat així al jardí, perquè damunt de la humitat que n'hi ha, molta gent no mos troba. Llavors esperem que l'any que ve tornem a les arrels i anem dins l'altra volta, que allí, damunt que estem més còmodos tots, la gent mos troba més prompte. Bueno, així estem nosaltres per insistir que el Belén Monumental enguany està així, en el jardí, en la part de darrere, front al quiosquet, i poden visitar-ho fins al 5 de gener dins d'esta carpa per a veure aquestes obres d'art. Anem a acomiadar-nos ja. Juan Miguel, moltíssimes gràcies. Enhorabona per este treball tan fantàstic que realitzeu i a disfrutar-ho fins al 5 de gener i el pròxim any ja tornem a parlar. Tornem i la reforma que pensem fer. Gràcies a vosaltres per haver-nos fet este moment i moltes gràcies. A disfrutar-ho, gràcies. Posem nosaltres ja el punt final des d'ací, des d'este Belén Monumental en la Casa de Cultura de Gandia, en el jardí, recorden, en esta carpa instal·lada a l'exterior. Un Belén Monumental que ens arriba de la mà de l'Associació Belenista de Gandia. Fins al 5 de gener poden vindre, disfrutar d'esta meravella, d'esta obra d'art que forma part de la nostra tradició. Així és que disfruten amb el Belén Monumental de l'Associació Belenista de Gandia.